al teu pai el vi. Amb els qui tu coneixes i tens com amics, nosaltres estimem aquest gest teu i el teu do. En tu trobem la vida, Jesucrist Senyor. En tu trobem la vida, Jesucrist Senyor. Aquesta Eucaristia, Pare de bondat, recordi aquell gran dia de la llibertat. Nosaltres seguirem el teu camí sense por. En tu trobem la vida, Jesucrist Senyor. En tu trobem la vida, Jesucrist Senyor. En el nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant, que Jesús, el pa viu baixat del cel, sigui sempre en tots vosaltres. Germanes i germans, sigueu tots molt benvinguts. Aquest diumenge, 15 dies després de la celebració de la Pentecosta, l'Església ens invita a celebrar en goig la solemnitat del Corpus, és a dir, de tenir molt present el sentit de l'Eucaristia en la nostra vida, la vida personal i en la vida comunitària. Ja sabeu que aquesta festa del Corpus és una rèplica del Dijous Sant, que per una sèrie de circumstàncies es va instituir aquesta festa, degut a una relació no entesa, no clarificada, amb els nostres germans protestants. Tenim aquesta solemnitat, la celebrem amb goig i tenim un motiu més per pensar sobre el sentit de l'Eucaristia en la meva vida personal de fe. I ara obrim el cor, tot demanant perdó per les nostres faltes. Vos, pa viu baixat del cel, Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Vos, aliment de vida eterna, Crist, tingueu pietat. Crist, tingueu pietat. Vos, resurrecció i vida nostra, Senyor, tingueu pietat. Senyor, tingueu pietat. Que Déu omnipotent, el Pare que ens estima, s'apiadi de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui a la vida eterna. Glòria a Déu a dalt del cel i a la terra pau als homes que estima el Senyor. Us lloem, us beneïm, us adorem, us glorifiquem, us donem gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor, oh Déu, Rei celestial, Déu Pare omnipotent, Senyor Fill unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare. Vos que lleveu el pecat del món, tingueu
pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seieu a la dreta del Pare, tingueu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim, Jesucrist. L'Esperit Sant, per la glòria de Déu Pare. Amén. Preguem. Senyor nostre Jesucrist, vos ens heu deixat un sagrament admirable per memorial de la vostra passió. Concediu-nos una devoció tan gran als misteris del vostre cos i de la vostra sang que experimentem constantment en nosaltres els efectes de la vostra redempció. Vos, que viviu i regneu en Déu Pare, en la unitat de l'Esperit Sant, Déu pels segles dels segles... Lectura del llibre del Deuteronomi. Moisès digué al poble: «Ets un poble consagrat al Senyor, al teu Déu. Ell t'ha escollit perquè siguis la seva possessió personal, a part de tots els pobles que estan escampats per la terra. El Senyor s'ha complagut en vosaltres i us ha escollit, no perquè fóssiu un poble més nombrós que els altres, quan de fet sou el més petit de tots, sinó perquè us estima i es manté fidel al jurament que havia fet als vostres pares. Per això, el Senyor et va fer sortir amb mà forta i et va redimir de l'esclavatge, de les mans del faraó, rei d'Egipte. Reconeix que el Senyor, el teu Déu, és veritablement Déu, que és el Déu fidel, que els qui l'estimen manté la seva aliança i els seus favors fins a milers de generacions, però els qui no l'estimen els dona la paga que es mereixen i els fa desaparèixer. No espera donar-los més tard la seva paga. Els la dona a ells mateixos. Tu, per tant, observa els preceptes, els decrets i les decisions que avui et mano de complir. Paraula de Déu. Senyor, cantaré tota la vida els vostres favors. Beneeix el Senyor, ànima meva. Del fons del cor beneeix el seu sant nom. Beneeix el Senyor, ànima meva. No t'oblidis dels seus favors. Senyor, cantaré tota la vida els vostres favors. Glorifica el Senyor, Jerusalem. Sió, canta lloances al teu Déu, que assegura les teves portes i beneeix dintre teu els teus fills. Senyor, cantaré tota la vida els vostres favors. Manté la pau al teu territori i et saci amb la flor del blat. Envia ordres a la terra i la seva paraula corre de pressa, no es detura. Senyor, cantaré tota la vida els vostres favors. Anuncia les seves paraules als fills de Jacob, als fills d'Israel, als seus decrets i decisions. No ha obrat així amb cap altre poble.
no els ha fet conèixer les seves decisions. Senyor, cantaré tota la vida els vostres favors. Lectura de la primera carta de Sant Pau als cristians de Corint. Germans, el calce de la benedicció que nosaltres beneïm no és potser comunió amb la sang de Crist? El pa que nosaltres partim no és potser comunió amb el cos de Crist? El pa és un de sol, per això tots nosaltres, ni que siguem molts, formarem un sol cos, ja que tots participem del mateix pa. Paraula de Déu. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. El Senyor ens ha salvat. Pobles de la terra, en contemplant la salvació que el Senyor va disposar per Israel, el seu ungit, cantem doncs la seva glòria entonant un càntic nou i diem aleluia. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. Glòria, glòria, aleluia. El Senyor ens ha salvat. El Senyor sigui amb vosaltres i amb el vostre esperit. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. Glòria a vos, Senyor. En aquell temps, Jesús digué als jueus: «Jo sóc el pa viu baixat del cel. Qui menja aquest pa viurà per sempre. Més encara, el pa que jo donaré és la meva carn perquè doni vida al món». Els jueus es posaren a discutir i deien: «Com s'ho pot fer aquest per donar-nos la seva carn per menjar?» Jesús els respongué: «Us ho dic en tota veritat, si no mengeu la carn del fill de l'home i no beveu la seva sang, no podeu tenir vida en vosaltres. Qui menja la meva carn i beu la meva sang té vida eterna i jo el ressuscitaré el darrer dia. Ben cert, la meva carn és un veritable menjar i la meva sang, una veritable beguda. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està en mi i jo en ell. A mi m'ha enviat el Pare que viu i jo visc gràcies al Pare. Igualment, els que em mengen a mi viuran gràcies a mi. Aquest és el pa baixat del cel. No és com el que van menjar els vostres pares al desert. Ells van morir, però els que mengen aquest pa viuran per sempre». Paraula del Senyor. Lloança a vos, oh Crist. Poden seure un moment, sisplau. Una petita reflexió que no variarà massa del que ens ha dit Jesús. Estem celebrant amb goig, germanes i germans, i també tots els que us uniu a aquesta celebració gràcies al Facebook,
Doncs de la cofradia del Santo Cristo, de Sant Esteve, tots ara, els que estem aquí a la parròquia i els que esteu a casa, formem una veritable comunitat al voltant de Jesús ressuscitat, al voltant de la seva taula. Celebrem el Corpus, una gran festa per l'Església Catòlica, una festa que va esdevenir solemnitat o va esdevenir una festa degut als diferents parers entre amb els nostres germans protestants, que estimem i valorem perquè també són cristians com nosaltres i gràcies al baptisme com nosaltres formen part també de la comunitat, però en el pas del temps l'Església ha sofert divisions, malauradament i tristament, quan Jesús, abans de deixar els seus deixebles, com aquest mateix discurs, volia la unitat dels seus, no? La feblesa humana i els interessos de diferents maneres, per diferents causes, ha provocat divisions i moltes dins nostra. Jesús ens estima, no? I una va ser la qüestió de l'Eucaristia, perquè els protestants deien que quan celebrem l'Eucaristia, bé, fem memòria d'aquell sopar tan important de Jesús amb els seus deixebles, que coneixem amb el nom d'apòstols, però els protestants diuen que un cop s'ha acabat l'Eucaristia, aquell pa ja el podem donar a les gallines, diuen, perquè ha perdut tot el sentit. No ens esgarrifem, és la seva espiritualitat. Bé, i no entrem en discussió. Per nosaltres no, des de sempre, doncs quan celebrem l'Eucaristia, aquell pa i aquell vi consagrats i pronunciant el nom i pronunciant la consagració i invocant l'Esperit Sant, com farem imposant les mans, aquell pa és el sagrament del cos i de la sang de Jesús. I per això des dels inicis, doncs els diaques agafaven el pa de l'Eucaristia i el portaven als malalts, als ancians, als desvaguts, a les presons, allà on calgués que rebessin Jesús, perquè no podien anar a celebrar l'Eucaristia. Aleshores l'Església Catòlica diu, no, estimats germans, és presència de Jesús, i tant, i eficaç, i vàlida, plena de la seva força, i amb el ple sentit que ell ens ha dit ara, en aquest discurs, que és realment un veritable resum del que és l'Eucaristia. I aquí van néixer les processons del Corpus. És a dir, ho celebrem dintre l'Església? Doncs ara, germans, sortim al carrer. I neixen les custòdies i tot. I al voltant d'aquesta sortida del Senyor al carrer, neixen una realitat que apreciem molt aquí i en altres llocs, els cercaviles. Aquí està. Si busquem la raó dels gegants, dels capgrossos i tots, l'hem de buscar en aquesta realitat que estem vivint avui, que abans ho celebràvem el dijous, però degut a remodelació de festes ho fem en diumenge. No vull allargar perquè després portarem el Santíssim, però recordem el que ens ha dit Jesús perquè trobem el veritable sentit de l'Eucaristia. Un cristià no pot anar sol pel món. Quan rebem el baptisme ens incorporem a una comunitat, ens incorporem a l'Església i després vivim la nostra fe en una comunitat. Per tant, és una opció personal, però també la fe és comunitària. Diem sí a Jesús, crec en tu, ets el ressuscitat, crec que tu ets el meu Déu i el meu Senyor, però jo necessito viure aquesta fe amb els meus germans que professen la mateixa fe. I ho faig en la meva comunitat parroquial, o allà on hi ha una comunitat. I aquesta comunitat celebra l'Eucaristia, perquè l'Eucaristia fa comunitat i la comunitat té necessitat d'alimentar-se de la paraula del Senyor i d'alimentar-se d'ell mateix. Qui menja la meva carn i beu la meva sang està unit amb mi. I aquest sagrament de combregar ens uneix amb tots els altres i fa comunitat. Per tant, aquest cristià que diu jo no necessito l'Eucaristia, l'hem d'ajudar, l'hem de fer una catequesi perquè vegi el veritable sentit de l'Eucaristia que va instituir el mateix Senyor Jesús i va dir, feu això ara en memòria meva. I que sí que l'Eucaristia celebrem la passió, la mort i la resurrecció del Senyor.
i juntament amb aquesta realitat oferim tota la nostra realitat. Quan ara portem el pa i el vi, que consagrarem, també unim tot el que és cadascú de nosaltres i el que portem en el cor de vida de família, de poble, de món, personalment, tot ho posem aquí a l'altar. I quan sortim d'aquí, hem de sortir amb un esperit renovat de la força de l'Eucaristia. Què es diu el Dijous Sant? Que l'Eucaristia és caritat, és misericòrdia, és fraternitat, és servei, és amor, entre altres coses. I volem sortir d'aquí vivint això, perquè els altres coneguin que som cristians i que l'Eucaristia ens alimenta i té sentit. Per tant, l'Eucaristia ha de tenir sentit per nosaltres. I l'Eucaristia, i acabo, doncs què ens ha dit Jesús? És una veritable catequesi, és una veritable profunditat de la... és a dir, qui menja la seva carn i la seva sang, no carn o sang, sinó carn i sang, perquè els jueus i també nosaltres és una totalitat el cos. Per tant, Jesús no podia donar només una sola cosa, ho dona tot. I el cos és expressió de moltes coses, de totalitat. Per tant, quan compartim, rebem el cos i la sang del Senyor, que és el Fill de Déu, doncs tenim vida. Tenim vida. La vida que té ell ens la dona, Jesús. I com que crea comunitat, ens donem vida els uns als altres. Però encara fa un pas més, Jesús. Després de dir tenim vida, afegeix una altra cosa. Teniu vida eterna. Això ha de ser un goig per nosaltres. Però després diu una altra cosa. I ressuscitareu. Fixeu-vos la profunditat i la grandesa de l'Eucaristia. Vida, vida eterna, resurrecció. És el que té Jesús i que ens ho vol donar a cadascú de nosaltres i a tota la comunitat. I la segona lectura, també unida a l'Evangeli, diu, qui menja aquest cos i aquesta sang qui veu, viurà gràcies a mi. Viurem. Parla de vida, l'Eucaristia parla de vida. Per què és vida? Però també l'Eucaristia, com ens ha dit la segona lectura, ens uneix els uns als altres i crea comunitat. Quedem-nos amb això, reflexionem avui i de tant en tant quin sentit té l'Eucaristia per a mi. Que així sigui. Ens posem drets ara, germans, i proclamem la nostra fe tot dient sí i crec. Creieu en Déu, Pare Totpoderós, Creador del cel i de la terra? Creieu en Jesucrist, el Fill de Déu i el Fill de Maria, que morí crucificat, ha ressuscitat i viu per sempre? Creieu en l'Esperit Sant, en la Santa Església, que Déu ens estima i ens perdona sempre, que ens ressuscitarà i ens donarà la vida eterna? Bé, aquesta és la nostra fe, germans. I en fe presentem al Pare les nostres pregàries, tot dient, escolteu-nos, Pare. Per tota l'Església, cridada a donar davant del món un bon testimoni de l'amor de Déu, preguem. Escolteu-nos, Pare. Pels nens i nenes d'aquest any participen per primera vegada de l'Eucaristia, preguem. Escolteu-nos, Pare. Per tots aquells que en nostre país i arreu del món viuen la pobresa, preguem. Escolteu-nos, Pare. Pels treballadors i els voluntaris de Càritas i per tots els que dediquen el seu temps al servei dels necessitats, preguem. Escolteu-nos, Pare. Per nosaltres, reunits aquí per compartir l'Eucaristia de Jesús. Preguem. Escolteu-nos, Pare. I preguem finalment pels nostres difunts, però tinguem un record ben especial per aquests germans nostres, Luis Rostro López, que avui fa un any del seu traspàs cap a la casa del Pare, i pel matrimoni Salvador Vidal i Pilar Gil. Que tots tres, ja que ells han entrat a la casa de Déu, juntament amb Maria, amb tots els sants,
frueixin de la glòria del Senyor per tota l'eternitat, preguem, germans. Escolteu, Pare, les nostres pregàries i feu que tinguem sempre fam d'aquell que se'ns ha donat com a pa de vida eterna. Jesús, Senyor nostre, que viu i regna amb vos pels segles dels segles. El Senyor és la meva força, el Senyor el meu cant. Ell m'ha estat la salvació, en ell confio i no tinc por. En ell confio i no tinc por. El Senyor és la meva força, el Senyor el meu cant. Ell m'ha estat la salvació, en ell confio i no tinc por, en ell confio i no tinc por. Pregueu, germans i germanes, perquè aquest sacrifici meu i vostre sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Concediu, Senyor, a la vostra Església els dons de la unitat i de la pau que aquestes ofrenes signifiquen. Per Crist, Senyor nostre. El Senyor sigui amb vosaltres. I amb els nostres marits. Amunt els cors. Els alabem al Senyor. Donem gràcies al Senyor Déu nostre, que el Senyor és de justícia. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació, Senyor, Pare Sant, Déu omnipotent i etern, que sempre i en tot lloc us donem gràcies per Crist, Senyor nostre. Sacerdot veritable i etern, que en instituir l'Eucaristia començà oferint-se ell mateix a vos com a víctima de salvació i ens manà que celebréssim aquest sacrifici per fer el seu memorial. El seu cos, immolat per nosaltres, és menjar que ens enforteix. La seva sang, vessada a favor nostre, és beguda que ens purifica. Per això, amb els àngels i amb els sants, proclamem la vostra glòria tot dia. Sant, sant, sant és el Senyor, Déu de l'univers. El cel i la terra són plens de la vostra glòria. O sana, a dalt de beneït el qui ve en nom del Senyor. Hosanna a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrenes, fent que davalli el vostre esperit com la rosada, perquè es converteixin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist nostre Senyor. Ell,
en oferir-se lliurement a la passió, prengué el pa, i dient l'acció de gràcies el partí i el donà als seus deixebles tot dient: «Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres». Igualment, havent sopat, prengué el calze i, novament donant-vos gràcies, al passar als seus deixebles tot dient: «Preneu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feu això, que és el meu memorial». Proclameu el misteri de la fe. Anunciem la vostra mort. Confesseu la vostra resurrecció. Esperem el vostre retorn, Senyor. Per això, fent el memorial de la mort i la resurrecció del vostre fill, us oferim, o Pare, el pa de la vida i el calze de la salvació, i us donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir-vos a la vostra presència. Us supliquem humilment que l'Esperit Sant uneixi en un sol cos els qui participem del cos i de la sang de Crist. Recordeu-vos, Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món i convocada aquí en el dia que Crist ha vençut la mort i ens ha fet participar de la seva vida immortal. Feu-la perfecta en la caritat, juntament amb el Papa Francesc i amb el nostre bisbe Agustí i amb tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos dels vostres fills, Luis Rostro López, Salvador Vidal i Pilar Gil, que heu cridat d'aquest món a vós. Us preguem que, així com des del baptisme han compartit l'amor de Jesucrist, comparteixin plenament la seva resurrecció. Recordeu-vos també dels altres germans nostres que moriren en l'esperança de la resurrecció i de tots els difunts que descansen en el si de la vostra misericòrdia. Mateu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Us preguem que tingueu pietat de tots nosaltres i feu que amb la Verge Maria, Mare de Déu, amb Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i els justos de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem lloar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vós, Déu Pare Omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Nosaltres no sabem què hem de demanar per a pregar com cal, però el mateix Esperit Sant que ve a ajudar la nostra feblesa ens ensenya a dir: Pare nostre que esteu en el cel, sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem la temptació, ans deslliureu-nos de qualsevol mal. Senyor, allibereu-nos de tots els mals presents i futurs. Feu que hi hagi pau als nostres dies. I per la vostra misericòrdia, guardeu-nos de pecat i de qualsevol pertorbació mentre esperem l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Perquè som nostres.
Senyor nostre Jesucrist, que diguéreu als apòstols, us deixo la pau, us dono la meva pau, no mireu els nostres pecats, sinó la fe de l'Església, i doneu-li aquella pau i aquella unitat que vos vau demanar. Vos, que viviu i regneu pels segles dels segles, la pau del Senyor sigui sempre amb tots vosaltres. I amb el vostre. Anyell de Déu, calla veu el pecat del món. Tingueu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, calla veu el pecat del món. Tingueu pietat nosaltres. Anyell de Déu, calla veu el pecat del món. Doneu-nos la pau. Mireu l'anyell de Déu, mireu el qui lleva el pecat del món. Feliços els convidats a la seva taula. Senyor, no sóc digne que entreu a casa meva. Digueu només de paraula i serà salva la meva alma. El cos de Crist. Amén. On hi ha veritable amor, allí hi ha Déu. Formant unitat, ens reuneix l'amor del Crist. Exultem i on hi ha caritable amor, allí hi ha Déu. Temem i estimem el Déu vivent i amb cor sincer també estimem-nos. On hi ha veritable amor, allí hi ha Déu. Quan doncs tots
ens ajuntem, procurem no dividir-nos en l'esperit. On hi ha veritable amor, allí hi ha Déu. Que cessin les lluites malignes, que cessin les discòrdies, que Crist Déu sigui sempre entre nosaltres. On hi ha veritable amor, allí hi ha Déu. Bé, ara portarem la custòdia al Senyor, portarem aquí a l'altar i durant uns moments breus de silenci li obrim el cor i presentem la nostra pregària. Ell ens escolta i tinguem present la paraula que ell ens ha donat, no? Que ell ens dona vida, vida eterna i resurrecció gràcies a que ens unim a ell, agafant, prenent el seu cos i la seva sang. Portarem ara la custòdia. Però abans també dir-vos que a l'acabar farem la col·lecta al final de l'Església, la sortida, com ens demanen ara, fins que no canviï la situació. I la col·lecta d'avui va destinada només a la parròquia. Ja sabeu que el dia de Corpus és el dia de Càritas i sempre ho donem tot a Càritas. Però degut a les circumstàncies que estem vivint, doncs s'ha considerat que els diners que recollim avui es quedin a la parròquia. Tant més que la parròquia ho necessita, i el Maribel ho pot dir-ho, que és l'administradora. I per tant, Càritas, què passa? Càritas ens ha fet arribar un paper, que jo he fet fotocòpies i us ho donaran també a la sortida, que dona una explicació de la diada d'avui, i al final d'aquesta explicació hi ha dos números de compte per si algú doncs, vol fer un donatiu a Càritas, per tot el servei que està fent, que és molt, que ha augmentat, com també els que són del Banc d'Aliments, també ho saben com ha augmentat aquí el nostre poble i que segurament augmentarà més, desgraciadament, perquè és la crisi que estem patint a causa del virus, que està fent mal i present. Sort que ens anem d'això, però hem d'anar al tanto, hi ha molta responsabilitat. Per tant, la col·lecta és per la parròquia, es passarà un paper per si algú vol fer un donatiu a Càritas. Si algú té dificultat a fer el donatiu a Càritas perquè no sap com fer-ho, hi ha alguna persona que ja s'ha posat en contacte amb mi perquè jo l'hi fes. Per tant, sapigueu que també hi ha aquesta possibilitat a nivell de parròquia ajuda. Desitjar-vos un bon diumenge a tots, que sigui ben maco, que el gaudiu. Gaudiu d'aquest dia que ja és quasi estiu, ja, perquè aquesta setmana ja entrarem a l'estiu. Demà tenim reunió amb els pares de primera comunió, per als nens, per decidir quina data farem la primera comunió i com reanudem la catequesi amb aquests infants perquè es preparin bé per fer una celebració ben bonica. Demà fem la reunió perquè ens estan apretant ja per saber el dia. No tenim el futur a les mans, però ells saben que hem de posar una data i esperem que hi hagi les possibilitats de fer-ho, perquè aquests dies s'han anul·lat casaments, s'han traslladat, etc., degut a les circumstàncies. Bé, gaudiu del diumenge i ara vaig a buscar el Senyor amb un cant d'aixins, obrim, fem una pregària i després rebarem la benedicció. Que així sigui. I agrair, i acabo agrair tota la tasca que han fet la cofradia del Santo Cristo,
Perquè des de Dijous Sant, que celebràvem l'Eucaristia, fins avui dia de Corpus, diumenge rere diumenge, i també els dies sants de la Setmana Santa, he fet possible que la celebració arribés a moltes cases del poble i també, sabeu, fora del poble. Jo sé de gent d'altres llocs, no vull dir noms per no d'això, que ho estan seguint i que gent del poble i també de fora han agraït aquest servei. Avui acabem, però això no vol dir que en moments molt determinats ho tornem a fer perquè arribi a les cases la celebració concreta. I pensàvem Nadal, Pasqua, celebració important, Setmana Santa, ho anirem parlant i ho anirem comunicant. Però agrair-vos molt, cofradia, i transmet doncs, a tota la Junta doncs, tot el servei tan maco que heu fet. Gràcies. I gràcies a tots els que seguiu i els que esteu aquí. Formem comunitat i estimem-nos de tot cor. Pange lingua gloriosi, corporis mysterium, sanguinisque preciosi, quem in mundi precium, fructus ventri generosi, lexi fudigensium. Nobis natus, nobis natus, ex intacta virgine, et in mundu conversatus, sparsu verbi semine, sui moras incolatus, miro clausi ordine. Tantum ergo sacramentum veneremus cer nui et antiquum documentum novo sedat ritui prestet fides supplementum sensum defectui. Genitori, genitoque, lause jubilatio, salus honor virtus quoque, sin et benedictio, procedenti aputroque, comparsit laudatio. Amen.
Preguem. Senyor, concediu la plena fruïció de vós en la vida eterna als qui l'han pregustada en el temps per la comunió del vostre cos i de la vostra sang. Vós, que viviu i regneu pels segles dels segles. Amén. Que el Senyor sigui amb vosaltres. I amb el vostre espíritu. Que us beneixi Déu Totpoderós, Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans i germanes, aneu-vos-en en pau. Donem gràcies a Déu. El Senyor us desitjo un bon diumenge del Corpus, que tingueu un bon dinar i una tarda ben maca. Que la pau sigui amb vosaltres. Disfruteu força. Bona festa.